Mireu, ara parlarem d'un gènere literari que se diu assaig. Què és l'assaig? Mireu, el Joan Fuster deia que l'assaig és quan l'escriptor s'arremanega les mànigues per afrontar un assumpte, una qüestió que mereix tot el seu intel·lecte, tot el seu esforç per esbrinar les coses. És a dir, no estem parlant ni de ficció ni de poesia, no estem parlant de crear uns personatges que s'interposen entre l'autor i el lector, ni estem parlant d'un autor que toca el violí. No, estem parlant d'un autor que afronta les qüestions d'una manera personal, intel·lectual, d'una manera crua. El mestre és Montaigne, que al segle XVI se va tancar allà en una torre i va començar a analitzar el món i començant per si mateix. Doncs aquí neix el gènere de l'assaig. Ell va titular Montaigne Essai, els assajos, en la seva obra, i a partir d'aquí han vingut molts assagistes, entre d'altres els que tenim aquí ara, que ara us els presenta l'Amàlia. Dos assagistes en mànegues de camisa, un home, una dona, Arrels de llegenda de Carmen Cardona, publicat per Galés Edicions, i Obvietats o quasi, de Tobias Grimaltos, editat per Publicacions de la Universitat de València en la col·lecció Filosofia Necessària. Per cert, voldria destacar que la denominació de Galés Edicions naix com a homenatge a Jerònima Galés, impressora i editora valenciana del segle XVI i coneguda pels seus projectes editorials i la qualitat de totes les seues publicacions. Benvingut, Tobias, benvinguda, Carmen. Carmen Cardona Bartual, vens de Benaguasil, Camp de Túria? Sí. I és llicenciada en Filologia Catalana, màster en Assessorament Lingüístic i Cultura Literària per la Universitat de València i en l'actualitat estàs exercint de professora de valencià, llengua i literatura en un institut i a més formes part de la Junta de l'Institut d'Estudis Comarcals del Camp de Túria i d'ECO. Has rebut diversos premis literaris i eres coneguda pel teu activisme literari en les xarxes socials, especialment des d'Instagram, amb el nick Book Carme Carmeta. És important estar ahí en Instagram i totes les plataformes digitals actuals, no? A dia d'avui el fet de que el català estiga en xarxes socials és molt important perquè veiem que tenim molts mitjans de comunicació i la gran majoria són en castellà. I si nosaltres, quan fem alguna cosa a nivell personal, també la fem en castellà, quan normalment la nostra llengua és el català, per què no? Per què no poder parlar de qualsevol cosa en català? El meu és un Instagram que, a banda de literatura, també parla de fricades, parla de sèries, parla de pel·lícules i la llengua vehicular és eixa. I Arrels de llegenda és la teua primera obra d'assaig, una obra que ens convida a redescobrir el nostre territori de la mà de dones d'aigua, donyets, esperits i fins i tot éssers d'altres planetes. Pertany al gènere de la investigació i la recopilació de la narrativa de caràcter oral. Explica'ns aquesta proposta d'assaig que és molt sorprenent. Si les fonts venen de la narrativa oral, on has fet la teua recerca? Per una banda, sí tenim fonts de la narrativa oral, però també tenim fonts escrites. Hi ha un poc de tot. Narrativa oral, sobretot, és la recuperació de la paraula viva. I així abans estàvem parlant de la relació entre els iaios i els nets, amb aquest vincle i la creació d'aquest vincle. Doncs, això no només són llegendes, sinó que quan jo li preguntava a les persones sempre era que això m'ho contava el meu iaio. Hi ha una llegenda que és la de les animetes, la nit de les animetes no isques ni de brometes, que això era, és que això me la contava ma mare, que a la seva vegada li la contava a sa mare. I quan me ho contaven no només és una història, sinó que és aquest record d'infantesa, de compartir amb el seu iaio, amb la seva família i crear aquest vincle. I veies que se recordaven de la persona que potser ja no està així entre nosaltres, però la recordaven a través d'aquesta història, és un record d'infantesa. També el fet de la importància de les llegendes, de la recuperació de tot el patrimoni oral que tenim, que moltes vegades no li donem importància, perquè així no només hi ha llegendes, sinó que també hi ha llegendes urbanes, que són més modernes i també estan arreplegades i formen part del nostre dia a dia. Carme, ensenya el llibre perquè la gent ho vegi, perquè aquí teniu la caseta després de l'Associació d'Editorials del País Valencià per comprar el llibre, no? La 12. El llibre se titula Arrels de llegenda, per tant, en el títol ja està tot.
Arrels, l'espai geogràfic, País Valencià. Llegenda, doncs aquestes històries que es van transmetent, com tu acabes de dir, no? Aquí jo crec que hi ha moltes coses que tenen a veure amb lo esotèric, amb lo paranormal. Per què no, i suposo que ho has agrupat per capítols, hi ha 13, que també són ganes de fer 13, podem fer 12 més 1, però per què no ens expliques una miqueta aquests temes perquè la gent li vingui la salivera de comprar el llibre, no? Aquests temes que a tots ens atreuen. Com els has agrupat? Quins són els temes, les fetilleres, els monjos que tenen amants de la monja del convent del costat? Explica una miqueta coses que ens vinguin ganes de llegir. Sí. Doncs els temes, la veritat és que conforme anava investigant i anava descobrint les llegendes, veia que els temes s'anaven agrupant, perquè n'hi ha moltes llegendes que tenen punts en comú. I això ha sigut el que ha marcat cada capítol. El primer capítol són monjos que no s'han dedicat molt a la religió, per dir-ho d'alguna manera. Tenim monjos que tenien llibres prohibits, no? Així que estem així a la setmana del llibre, ja existien llibres prohibits, hi havia un mercat negre de llibres prohibits i que es van pillar la Inquisició. I eròtics, els llibres o no? Eròtics no, però la Inquisició, tipus Harry Potter, no? Tipus Harry Potter, la Inquisició tenia una cambra del secret i hi hagué un monjo que es va atrevir a furtar-li a la Inquisició en la cambra del secret, que era on quan jutjaven algú no sempre cremaven les coses, sinó que també a vegades ho guardaven a la cambra del secret i ahir hi havia un llibre molt interessant i que el volia per a ell. El van a robar? Sí, el van anar a trobar. Per què ho saben? Perquè el van pillar. Com acabar? Això ja haureu de llegir com va acabar ahir. Sí. Molt bé. En definitiva, es tracta d'un seguit de curiositats, llegendes, que ens fan mirar la realitat des d'una perspectiva diferent. L'estructura de l'obra, tancada, en tant que les històries i fets que es conten tenen un principi i un final, pot propiciar una continuació, un Arrels de llegenda segona part? És tancada en el sentit que totes les llegendes tenen un principi i un final. I no només són llegendes, sinó que intentem anar més enllà de la llegenda, també intentar trobar un poquet l'origen, parlar de coses relacionades, però per què tenen una continuació? Perquè quantes llegendes hi ha? Quantes llegendes podem recopilar? Avui mateixa podem anar a preguntar-li a persones de més edat o persones de més edat també de dir, mira, jo conec aquesta llegenda i la vull compartir, no només que és lletra, però també és paraula viva, és oralitat, per això no té final, perquè sempre continua. I el més bonic és conservar-ho. Carme, esmenta 3 o 4 llocs geogràfics que siguin escenari d'algunes de les llegendes i procura que hi hagi algun lloc del Maestrat o dels Ports. Procura-ho, perquè si no jo m'enfado. A veure, esmenta algun. Complicat, Doncs, per exemple, a veure, en Olocau trobem donyets. Ah, sí? En Olocau trobem donyets Això està al costat del Forcall, al costat del poble del meu abuelo. que són entremaliats, perquè si no són entremaliats no són donyets. I què passa? Que aquests donyets també es trobem en Nàquera. A Nájera. Nàquera. Nàquera també trobem donyets que ixen d'un pou. I en la Cornudilla hi havia un pou que feia feretat, perquè d'ahir escoltaven coses en aquest pou. Però és que en la Pobla de Vallbona, fent una construcció d'una casa, van trobar un pou tapiat i digueren, i este pou, què fa així aquest pou? I és que la senyora de la casa escoltava veus que ixien del pou i va dir, no, el tapiem. I fins que no feren la reconstrucció no van trobar aquest pou. Per tant, tot d'alguna manera... En aquest pou hi havia donyets? No ho sabem. En el de Nàquera sí. En l'Olocau també. Hem de llegir el teu llibre. Moltes vegades coneixem llegendes de països llunyans, éssers fantàstics i objectes de l'altra part del planeta, d'un món màgic que no és el nostre, i Arrels de llegenda ens acosta a la nostra geografia fantàstica. Tobias Grimaltos, crec que de fantasia no. No. Tobias, encantat de saludar-te. Ara llegiré una cosa perquè tu tens darrere una trajectòria. Tu ets catedràtic de filosofia de la Universitat de València, feliçment jubilat, en diuen? Sí. És correcte? Sí. Estàs feliç? Sí. I ets jubilat? Sí. És correcte? I ets autor de nombroses publicacions acadèmiques, textos de divulgació, alguns de caràcter autobiogràfic, altres d'assaig, com Vista Parcial, i aquest llibre, Vista Parcial, fou Premi de la Crítica
d'escriptors valencians al 2015, és correcte? Correcte, sí, sí. T'he de felicitar. En el camp de l'assaig, que ara estem tractant, tu has fet una cosa amb aquell llibre que ensenya'l a la gent perquè el vegi. Obvietats o quasi. Obvietats o quasi. Clar, la pregunta primera que t'hem de fer és què és una obvietat? Fins a quin punt una obvietat és incontrovertible perquè és una obvietat o amaga coses que mereixen discussió? Comencem per aquí. No, la pregunta és la correcta, la idònia. A veure, si són obvietats, òbviament són indiscutibles, perquè són, per dir-ho així, veritats necessàries. Oracions que porten la veritat en si mateixos, és a dir, de tal manera que si tu realment comprens el que diuen, veus que és veritat. O sigui, comprensió i adonar-se de la veritat van junts. Però no sempre, diguem, la comprensió és immediata. Val? Per tant, que siga obvi no vol dir que no valga la pena ni mirar-ho. I dic quasi perquè, ja que parlàvem de xarxes socials, ho vaig experimentar primer. Tot va néixer a partir de xarxes socials. Al Facebook i al Twitter posava aquestes obvietats i generàvem prou discussió. I el curiós és que... no eren tan òbvies com semblaven. Exacte. Per què? Perquè passa dues coses amb les obvietats. Una és que, com és obvi, la gent pensa que estàs dient una cosa diferent de la que dius, estàs volent dir alguna cosa que no és exactament... Irònicament. Sí. O simplement dir... Com no solem dir allò que és obvi, per obvi... Per què no dones un exemple perquè la gent ho entendrà? Sí, un exemple d'obvietat, un parell d'exemples del que són obvietats. Sí, la que hi ha a la portada pot ser molt significativa. Què diu? Que estigues totalment convençut no vol dir que no estigues equivocat. Ah, Val? sí. Però, bueno, i així n'hi ha... Digues un altre, digues un altre. N'hi ha fins a 20. A veure, alguna... A mi m'agrada l'obvietat número 7 perquè Quina? diu és que si fora veritat seria horrible. Aquest argument no pot ser mai una refutació, una hipòtesi, no? Clar. Si fos veritat seria horrible. Ja. Clar, perquè o ja és veritat o no ho és. És a dir, les coses no són verdaderes o falses perquè tu les cregues o no. Llavors, tu no pots dir, és que això no pot ser una hipòtesi perquè si fos veritat seria horrible. Però si és el cas, què fem? Ignorant-ho no arreglem res. Hi ha una que m'agrada tot el molt, contrari. que no sé si és una obvietat, que diu la veritat no existeix. Clar, llavors això que acabo de dir no és veritat. Per tant, sí existeix. En fi, és un bucle, no? Sí, no, és que bueno, això s'estila molt. En l'època que venim, la postveritat, allò de que la veritat no existeix, perquè bueno, és que sobre la veritat hi ha tantes confusions que això és una de les pretensions del llibre. Diguem, esclarir una miqueta els conceptes, perquè els conceptes molt sovint es demanem massa coses. I, per exemple, a la veritat li demanem, doncs, clar, és que ningú té la veritat, i la veritat li posem una V baixa altíssima, i com si només pogués dir de la veritat si les tens totes. Quan la veritat, per a mi, és una cosa molt simple, molt ranat a terra. És veritat que això és un got. La taula és redona, això és veritat. Però dir, és com si digués, és veritat que hi ha un got? Sí. Dir que sí és dir que és veritat, és pràcticament el mateix. Passa que demanem moltes coses. I dir que, estila molt d'això, dir que la veritat no existeix. I una de les obvietats és, no pots dir que la veritat no existeix i pretendre que sigui veritat. Clar. Bueno, i a vegades el que resulta difícil de veure i de dir és allò que resulta obvi. Exactament, per això, per obvi. Per el que estàvem comentant adés. És que dir-lo obvi, de veritat, és molt difícil. Molt difícil per què? Perquè ho tenim tan assumit, ho tenim tan interioritzat, que sembla que, no sé, si te pregunten alguna cosa molt, no sé, que tota la vida has cregut, que tota la vida has tingut, com ho expliques? Com expliques allò que aparentment no cal explicar? És molt difícil. El que passa és que, com estem parlant amb el Tobies, que ha estat professor de filosofia 30 anys, s'ho sap tot. No. Perquè no el podem enganyar. No, és a dir, ens buscarà la volta sempre i ens enredaràs. Ens enredaràs perquè ja, des dels sofistes, jugar amb els conceptes ha estat la clau, no? Per això et pregunto, per a filosofar, fins a quin punt és important descriure bé cada concepte, perquè si no, el de davant pot estar creient que dins d'aquest concepte hi ha una cosa i jo estic creient que hi ha una altra. Llavors, difícilment ens entendrem, hi haurà confusió, no? Sí, una de les coses més difícils és pactar un vocabulari conjunt. És a dir, que quan jo dic veritat i tu dius veritat, en realitat estem pensant en el mateix. I així moltes coses, però el que he dit és, hi ha conceptes que es mesclen, es barregen amb altres conceptes, sembla que és el mateix, i una tasca utilíssima és tallar això, és desfer la mateixa dels conceptes. Clar, perquè, per exemple, una paraula tan grossa com llibertat
i cap tot. Exacte. Perquè un pot dir, no sóc lliure perquè no pot volar, no puc volar. I l'altre dirà, no, si sóc lliure perquè dins de les meves condicions puc decidir, no? Sí, però és que a banda, com llibertat és un concepte que ens agrada tant, li demanem tant, com per exemple, que no podem de vegades comprendre que llibertat i justícia no és el mateix, per exemple, val? Perquè els conceptes importants, que són valors, col·lideixen. I moltes voltes... Dos valors poden xocar. Clar, per la teva llibertat comporta la injustícia vers un altre. I moltes voltes veure això no és fàcil. És molt interessant. Quantes pàgines té el llibre? El llibre és molt curt, però jo recomano que siga llarg. Ara ho explicaré. A veure. El llibre té exactament 134 pàgines. Podeu, 130 pàgines podeu. Però jo recomano que per a llegir aquest llibre s'empren com a mínim 10 dies. 10 dies? Sí. És a dir, quantes pàgines per dia? Pues no sé, però 2 obvietats per dia, per dir-ho així. 2 obvietats per dia. Perquè si no... Si no, el cap explota. Per a pensar, reflexionar, analitzar. Doncs així tenim Arrels de llegenda de Carmen Cardona, publicat per Gales Edicions, i Obvietats o quasi de Tobias Grimaltos, editat per Publicacions de la Universitat de València, com a 2 novetats del gènere d'assaig que podeu trobar en la caseta número 12 de les editorials del País Valencià. Ja per a concloure, per a cloure este bloc dedicat a l'assaig, sí que m'agradaria que fareu una reflexió genèrica sobre, que fareu una valoració sobre el paper que té l'assaig dins de la divulgació i en el sector editorial català. Jo crec que l'assaig fa por, perquè crec que és el gran desconegut. Quan a la gent li diuen assaig, diu, ai, no. Però perquè crec que això, perquè realment la gent no coneix el que és l'assaig, i assaig, si ens acostem a ell, veurem que hi ha molts temes i que pot ser alguna cosa de molt d'estudi com alguna cosa més propera a nosaltres. Per això jo el que convido és a la gent a que conega el gènere de l'assaig. Sí, jo puc afegir, us convido efectivament a conèixer-lo. L'assaig és una etiqueta molt ampla i cap molt des de la literatura, de religió... moltes voltes el que passa és que fins i tot monogràfics a voltes es diuen assaig. Però, en fi, proveu una miqueta, de veritat. Alguns són molt entretinguts. A més, el Carme i el Tobias són bons. Escriuen bé i vaga la pena de llegir-los. Llegiu-los. Moltes gràcies. Un aplaudiment per a ells. Gràcies. Gràcies a vosaltres.